En aquest videotutorial veurem com podem configurar un grup de Digo perquè qualsevol usuari s'hi pugui unir sense necessitat d'haver-li d'enviar una invitació. Per fer-ho, primer de tot, accedirem al Digo. La persona que administra el grup haurà de registrar i d'aquesta manera ja si ens adrecem al menú als meus grups i ens adrecem als grups admin, els grups que estem administrant, doncs ja veurem un llistat de tots els grups dels quals som l'administrador. En aquest cas només n'hi ha un. Si accedim a aquest grup, veurem que tenim les opcions de modificar la configuració del grup. Per tant, fem clic a Group Settings i ens apareix una descripció de com està configurat aquest grup. Per exemple, el nom del grup, qui és el propietari, la data en què va ser creat, etc. Veiem que també tenim a l'apartat How to Join, que en aquest cas està activat per l'opció de que només es puguin incorporar membres al grup a través d'una invitació. Això ho podem modificar. Si fem clic a Edit, veiem que se'ns obren diferents opcions i, per exemple, en aquest apartat, en l'apartat Qui es pot unir, veiem que tenim tres opcions. L'opció oberta, en la qual qualsevol persona es pot unir. En aquest cas s'ha de tractar d'un grup públic. Tenim una opció en què una persona pot sol·licitar accés al grup, però l'administrador haurà d'autoritzar aquest accés i en aquest cas està activada l'opció de que les persones només es puguin unir al grup mitjançant una invitació. Per exemple, si activem l'opció del mig i desem els canvis, a partir d'ara qualsevol persona a través de la URL del grup podrà sol·licitar unir-se en aquest grup, a l'espera que l'administrador accepti o no aquesta membresia al grup. I això és tot.